Us presentem una de les grans novetats d'aquesta temporada, que és la Flexagon Text de la Inés, que l'ha feta en col·laboració amb el fabricant de teixits per l'esport i l'hivern, Polartec, amb el seu Polartec Powerwool. Què és el que té d'innovador aquesta prenda? Doncs per un costat tenim una protecció lumbar, és importantíssim anar ben protegits quan anem a esquiar o anem a fer esports de muntanya. Per tant, protecció lumbar, veureu que té unes formes hexagonals i per l'altra part anem protegits però perquè manté el nostre cos sec i calent. Com? Amb aquest teixit, veieu que és un xaleco que incorpora la protecció i aquí és on incorpora el teixit Powerwool. Powerwool perquè és una combinació de polièster i de llana i té els beneficis dels dos. La llana, per exemple, redueix l'aparició dels olors, el polièster manté la transpirabilitat i transfereix tot l'excés del suor cap a l'exterior. Com ho podem conservar? Pues netejant-ho a mà a temperatura de 30 graus i, sobretot, sense suavitzants.